Nina per totes. Atenció, perquè sembla que... Com seria? Que rellisquin, no? Sí, al principi li costa una mica. A veure, però va molt bé aquí, segon, darrere el colombià. Molt bé. Ai, aquests colombians. Ataca ara Alemanya per fora, ho intenten, de moment no passa res. Passar per meta, tindran ja l'última volta. Vinga, a veure'm què fa el Nil. A veure, Nil. Som-hi. Intenta atacar per dins. Atenció, Mike, duel, el que tenim, Nil. Nil, primer de moment, tota la grada emocionada també. Tornem a veure el mateix que amb Nerea. Pot ser campió del món. Ai, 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 que disputat. Nil. Com ha allargat la cama aquest patinador colombià. A veure què ha passat. Ajustadíssim. No sé a dir-te si ha passat primer o no, eh? Laura, ajustadíssim. Haurem de veure aquesta fotofinish. A veure, aquí estem veient la repetició. A veure... Tothom pendent, eh? Màxima emoció, també. A veure, què s'està veient...